Maria Pilar Canalda i aquest Sant Jordi he debutat amb l'obra de teatre Lo Sereno. Molt agraïda a Onada Edicions per haver-me permès fer aquest somni realitat. I el llibre, tots ho sabem que estem aquí, és una feina de molt de temps, de molts de mesos, de molts d'anys fins i tot. I volia aprofitar també aquestes primeres paraules per dir, per comunicar que he gaudit molt llegint alguns dels llibres dels autors d'Onada i que mai hem de deixar de ser lectors, que és el sentit últim d'un llibre. Lo Sereno, el títol, és una metàfora del missatge que comporta el llibre. Tots som serenos, tots vetllem per la nostra seguretat i la dels altres i també el títol fa referència a la virtut de la serenitat, tan important per afrontar conflictes. El conflicte és l'única manera de creixement, o una de les úniques maneres de creixement i que implica sempre creixement si anem a resoldre'l. També el títol fa referència a una cançó que diu El Sereno, del grup valencià Zoo, i és un homenatge a les persones que tenen en el seu ADN ajudar. Hi ha gent que té això, té en el seu ADN ajudar i volia fer-ne un homenatge. El gènere escollit, el teatre, la dramatúrgia, segurament ve donat perquè jo soc d'Ulldecona i aquí som terra de teatre. Tenim la passió d'Ulldecona, hem tingut Ull de Teatre, amb diferents associacions culturals. El Centre Cultural i Recreatiu, del qual el nom del meu tio Joan Roig, que va morir recentment, dona nom a les jornades de teatre. La Xarxa, que és una associació que ens porta teatre infantil de gran qualitat al poble i del que podem gaudir tota la gent del territori. I després també volia anomenar que hi ha actors d'esta terra de teatre, han sortit actors de gran volada que han estrenat i són actors han estrenat a Barcelona, als grans teatres de Barcelona, surten en els grans mitjans de la nostra de TV3, etc. I llavors marcar les arrels d'on surten els fruits, no? Sempre les arrels són fonamentals i el treball. Els grans temes de Lo Sereno són l'amor i les xarxes socials. El missatge, encara estem a temps. Per començar a parlar del tema de les xarxes socials, estem en un moment de transició, en un moment que tot va molt ràpid. L'última generació que recorda la vida sense wifi, sense internet, sense les xarxes socials, és la meva. Jo recordo que en 9 anys vam ficar el primer ordinador a casa i recordo que és comunicar-se, l'ús d'internet, no? Aquell ús d'internet tan restringit, tan medit, tan estrany també, perquè no era una cosa comuna, tampoc, en aquell moment. I clar, com va costar tenir un mòbil propi, ara els joves no entenen la vida sense wifi. És una més de les seves necessitats bàsiques i parlar-nos de com ens comunicàvem sense mòbil els sona a batalleta rupestre. No ho entenen, no es fan la idea d'un món tan recent encara, on no necessitàvem mòbils, no necessitàvem internet per fer treballs, etc. Els joves estan tan absorts en la nova dimensió de les xarxes que creix i ho impregna tot, que no s'adonen que encara estem a temps de construir unes xarxes socials on tots guanyem, el win-win. No sols avançant pels interessos dels de darrere i l'estímul immediat,
falta més formació, la meva reivindicació és que falta més formació i en els usuaris i més senyals de circulació per saber a què ens exposem, els nostres drets i els nostres deures a la xarxa. L'altre gran tema, i amb això ja acabaré, és l'amor. La protagonista, la Mar, és una aturada, és un stop, un símptoma de les contradiccions entre l'amor tradicional i l'amor actual tan volàtil, tan de consum, que es viu actualment, degut a molts factors. I a més, també mostra la Mar la importància de la identitat, que és com una ceba, que està cobert de capes, de la història passada, dels valors. L'amor és un valor, és el gran valor, és el gran missatge del meu llibre, com tant s'ha escrit, tantes cançons amb aquest missatge, perquè realment és així. L'amor ens dona els senyals de circulació per anar per la vida. Els valors, el respecte, l'empatia, la cura, l'afecte. L'amor s'aprèn en família. Comença l'amor romàntic, que es diu ara, després es trasllada a l'amor en família i es projecta en la societat com una arrel, les branques, no? Les branques esdevé la societat. El que aprenem en el nucli de la família ho traslladem a la societat. I una societat que estima és una societat més humana.